Barcelona va ser l'escenari del millor patí de vela acollint la Copa Catalana, que va dur fins al moll de Marina els millors regatistes d'aquesta especialitat autòctona catalana. El fet d'organitzar una regata a la ciutat, tant les embarcacions com del Natació Barcelona, com del Badalona i el Fòrum, faci que organitzar una Copa Catalana aquí ràpid tinguis un èxit de participació garantit de gairebé 100 embarcacions. Són 86 regatistes navegant aquí a la ciutat, cosa que feia anys que no es veia que 86 patinaires naveguessin a la nostra ciutat. Entre els participants a la prova barcelonina, els tres membres d'una família que abasten les posicions més altes en les diferents categories, la Nina, en Jan i en Quim Esteve. Disfruto molt veient-los navegar, francament. Intento ensenyar-los tot el que puc, però bé, cada dia això es demostra que amb la il·lusió que hi posen, cada dia m'ho posen més difícil. I molta il·lusió, que per part meva, doncs, què vols que t'expliqui? Veure que els nanos segueixen la teva afició, doncs és un plaer, francament. Bé, la veritat és que molt bé. Venia amb zero expectatives, no tenia cap objectiu en ment. Simplement vaig sortir el primer dia, vaig navegar i doncs, un quart, que no està gens malament, estic molt contenta. Bueno, la veritat és que estic molt acostumada perquè jo entreno aquí a Barcelona també i aleshores és on m'hi trobo més còmoda i bueno, sempre el més difícil són les rolades i saber-ho controlar i anar-ho veient. Doncs la veritat és que vaig venir molt relaxat perquè feia potser com dos mesos que no navegava entre l'inici del batxillerat i tot i doncs em sentia còmode si feia un top 10 i de moment les sensacions han sigut força bones, hem fet bons resultats i esperem seguir així. Per una banda és agradable, però també a vegades veus que coi, se t'acosta o et pot complicar la regata i esclar, t'has de mossegar la llengua, no? Una amb una altra. Potser li diries segons què, però en els clars dels fills doncs, has de callar i assumir que qualsevol dia em passaran i cada com costarà més aguantar-li, aguantar-los les estrebades.